Club 21, a Ràdio 4. Si voleu estratègia, si voleu una visió global, si voleu treballar i apostar per negocis del valor afegit i, evidentment, tenir avantatges competitives, si voleu tot això, només heu de fer una cosa molt senzilla, entrar a Levante Capital, levantecapital.es, i descobrir una empresa d'aquest país amb visió global. Tenen les oficines principals als llocs on cal tenir-les, als centres de decisió financera a Europa, Londres, Frankfurt, Barcelona, Madrid i Andorra la Vella. Cada setmana parlem amb l'home que fa tot això possible des del seu equip, que cada dia és més gran i més multidisciplinar. És el CEO i és l'Antoni Renom. Toni, benvingut, bon vespre. Hola, David, bon vespre. Escolta'm, parlem d'una cosa que sona estranya. Ja fa anys que funciona, però encara costa entendre una mica el concepte, que són les hipoteques a la inversa. Hipoteques a la inversa. Coneixem les típiques hipoteques, que és anar pagant per tenir un pis que al final algun dia serà teu, de moment és del banc, però algun dia serà teu. Què és una hipoteca a la inversa, Toni? Mira, la hipoteca a la inversa és un producte que neix als Estats Units i que bàsicament ve a substituir el que seria un pla de pensions. Uh-huh. Estats Units, com bé saps, té una política, un estat del benestar, amb unes cobertures molt bàsiques. Sí. Entre elles, una de les grans carències són els plans de pensions. Els plans de pensions als Estats Units són privats. I dintre d'aquest pla de pensions, evidentment, qualsevol actiu immobiliari forma part dels actius que una persona pot tenir i, per tant, és susceptible de ser utilitzat. Dintre d'aquest concepte, neix la hipoteca inversa. La hipoteca inversa no deixa de ser un màxim de renda que una persona major, normalment de 60-65 anys, pot percebre versus el valor de l'actiu. M'explico. Sí. Vostè té una propietat, ja ha pagat el 100%, i per tant, doncs té un valor, si la ven al mercat, si el que sigui, però no la vol vendre. Però necessita un suplement a la renda. Diguem-ne que té una pensió, aquí a Espanya, per exemple, té una pensió mínima i vol suplementar aquesta pensió, però no vol vendre, evidentment, tota la propietat, primera perquè és casa seva i segona perquè després has de fer alguna cosa amb aquells calés. La hipoteca inversa funciona com si fos una línia de crèdit, per entendre'ns, personal. Les empreses tenen les famoses línies de crèdit que tu fas disposicions i després tornes. La hipoteca inversa funciona d'una manera similar. La hipoteca inversa fa una valoració màxima d'aquest actiu. En base a aquesta valoració màxima ofereix el que seria una renda mensual, que pot ser vitalícia o temporal, i el que fa, diguem-ne, aquesta persona que la disposa és anar cobrant cada mes una renda mensual. Aquesta renda mensual arriba fins a un tope que depèn del valor de l'immoble. Clar. Aleshores, aquí hi ha dues opcions, que aquest senyor arribi un moment que ho hagi fet per un problema temporal, i aleshores torni els diners disposats a l'hipoteca inversa, o que hi hagi, desgraciadament, la mort d'aquesta persona. Clar. Amb la mort d'aquesta persona, el que fan les institucions financeres normalment, que els herederos... Sí. Els hereus. Reposin la deuta disposada de la hipoteca inversa, o que els hereus decideixin no reposar, amb la qual cosa aquest actiu es posa a la venda, un cop posat a la venda es liquida, a més normalment es fa amb comissió zero, no tenen gasto de cancel·lació, i un cop cancel·lat, el que queda després, evident, per als hereus. No? M'estic preguntant, Toni, a nivell familiar, conseqüències familiars de tot això? Mira, a nivell familiar té virtuts i defectes, com tota la vida, però a nivell familiar jo sóc dels partidaris a pensar que en el fons aquest actiu l'ha pagat aquesta persona amb el treball de tota una vida. Clar. I, home, jo entenc que hi ha molta gent que vol deixar-li als seus fills, als seus nets, als nebots, etcètera, patrimoni. Clar. Perfectament vàlid. Però normalment això no està pensat per un senyor que té una empresa o que té un patrimoni, això està pensat, pensem, per un treballador mig, que té un pis, que arriba a una edat tardia i que veu que la pensió no acaba de cobrir-li totes les necessitats, i vol viure bé i, per tant, tot l'esforç que ha acumulat a tota la vida, doncs que tingui un rèdit amb la seva pròpia vida, no? Correcte. Llavors, la hipoteca inversa soluciona això. Claríssim. Dona aquesta possibilitat. A nivell familiar, això és com tot. A vegades poden haver-hi conflictes, m'imagino. Clar. Sí, però jo entenc que els fills han de ser generosos amb aquest plantejament, perquè al final del dia és un patrimoni que és dels pares. Clar, l'han creat i l'han aixecat els pares. Correcte. I no es tracta de consumir tot el patrimoni, sinó una porció que permeti poder gaudir d'uns anys de vida finals amb una qualitat de vida superior a la que tindrien només basada en una pensió. No? Jo soc partidari de que no hauria de generar conflictes si hi ha generositat per totes parts, però puc entendre que en algun cas hi ha un punt de desesperació en fills, pensem que aquesta crisi ha sigut molt dura i que aleshores
pues home, aquí pensem que en aquest país les famílies han salvat molts drames amb un atur per sobre del 20%, no? Totalment. Com tota la vida, pues té pros i contres. Magnífic. Tota la informació, Levante Capital.es. Toni Renom, gràcies. Fins la setmana que ve, un plaer. A tu, David. Un plaer. Bona nit. Ciao.